Veure i sentir Jordi Savall acompanyat d'una viola de gamba dalt d'un escenari és un luxe sovint reservat a qui pot accedir a la platea de grans sales. El públic, que avui ha gaudit amb exclusiva del seu talent, en canvi, normalment no podria assistir a un dels seus concerts, ni per interès, ni perquè estan privats de llibertat. Són persones que han sofert molt, que han tingut una vida dura, i la música els hi pot portar una confiança en ells mateixos. Sentir la bellesa de la música els fa sentir la seva part més humana. Amb un repertori que ha combinat música antiga amb improvisacions i peces tradicionals d'Orient i Occident, s'han guanyat un públic juvenil poc acostumat a la disciplina que demanda un concert de música clàssica i que han gaudit amb cares atentes, boca tancada i orelles obertes. ¿Le quería decir una cosa a los tres? Sí. ¡Ole vuestro arte! Realment ha sigut sorprenent per les cares que han fet, pel que anaven dient movent-se, realment ha sigut una sorpresa total. Aquesta música és difícil de comprendre, saps? Perquè som joves i no és la música que ens agrada. La verdad pensaba que era aburrido, yo qué sé, que me va... A lo mejor pensaba que me va a dormir o algo. Però no, tot el contrari, m'ha llegat un munt. Tothom estava callat perquè no és una cosa normalment d'aquí, d'aquests nois. Sempre estan parlant, fent tonteries, però aquí van estar callats, aplaudint. També m'ha sorprès que un artista així com ell sigués tan agradable, que fos tan simpàtic, que ens vingués a parlar, perquè a vegades la gent pensa que som com diferents, saps? I això fa mal, de veritat, saps? Aquest és el primer cop que s'utilitza la música clàssica i tradicional en viu com a eina de reinserció. Justícia té previstos ara dos concerts més, en aquest cas amb centres penitenciaris.